i ens han donat l'oportunitat. L'Ajuntament s'ha portat molt bé, s'ha de dir, això m'agradaria que ho assenyaléssiu perquè han actuat ràpid, són pocs, però s'agraeix la immediata reacció per part de l'Ajuntament en quant a menjar, dormir, la possibilitat de dormir aquí, una camper, no sortida. I nosaltres tenim la nostra opció i estarem aquí fins que s'aixequi el confinament. D'acord? És bastant dur, diferent a quan ho veus a la tele i et passa a tu directament. Llavors aquí jo crec que és quan les persones trauen el millor i el pitjor, sobretot se veu a la població, a la gent, que trauen el millor, i això m'agrada, que hauria de ser tot l'any, no a Nadal i a les circumstàncies d'aquestes. Hauria d'hi haver més unió. Jo la conclusió que trac, unió més en la gent, no tant d'individualisme, perquè és molt important, estem perdent. Nosaltres a la una vam veure la columna de fum, nosaltres tenim un grup de WhatsApp allí a la finca, amb diversos veïns, me van acoplar a mi fa 15 dies, el grup de WhatsApp molt ben empleat, perquè s'ha fet bon ús, ha servit per a coordinar accions, tema d'aigües, camins, bombers que venien de tota Catalunya, i s'ha fet un bon ús d'aquest WhatsApp. A partir d'ahir, a les 3 pràcticament, està tothom evacuat, animals, persones. Jo em vaig quedar fins a les 8:30, vaig estar fent una petita col·laboració amb els mitjans terrestres en quant a 112, bombers, qualsevol a nivell d'indicar-los on estava l'aigua, camins, etc. I a les 8:30 jo i la dona ja no vam anar cap a casa perquè la fum era insuportable, les flames anaven a més, i a partir va ser un petit periple d'anar el cotxe cap aquí i cap allà, on vaig ser a Xerta, la gasolinera quasi es va encendre, i després ens vam anar a la Temoll, nosaltres i molta gent, 150 persones diuen, se'n van anar cap a Benifallet.